seran en Julen, l'Enric i jo. I ara us presentarem uns dels instruments de vent de l'edat mitjana. El següent instrument que us mostrarem s'anomena anyafil. L'anyafil, també anomenat nafil, és un instrument de vent metall d'època medieval, un aeròfon d'embocadura de tipus trompeta, en la classificació d'ombostel sax. En alguns territoris era anomenat també trompeta aràbica o botzina, tot i que, de vegades, botzina fa referència a una variant, còrdova, d'aquest mateix instrument, usat especialment en època romana. Es tracta d'una mena de trompeta de canó recte aproximadament d'1,5 metres de llargada, amb el pavelló en forma de copa i l'embocadura cònica. El següent instrument és la xirimia. La xirimia és un instrument musical semblant a l'oboe, ja que és de la mateixa família del vent fusta. Està formada per la boqueta, per fer sonar l'instrument, i un tub amb 6 forats per anar canviant les notes. Xirimia ve del francès jalemí, que a la vegada ve del llatí calamus, que significa flauta de canya. El següent instrument és l'orgue portàtil. L'orgue portàtil és un orgue petit que es pot transportar fàcilment. Ha sigut utilitzat durant l'edat mitjana i el Renaixement. Estava format per botons i tecles. Els tubs estan fets de fusta per quan passava l'aire reprodueixi un so. És un instrument de dimensions reduïdes i de fàcil transport, que se solia dur penjat del coll. Els més petits es tocaven amb una sola mà. Va aparèixer aproximadament durant el segle XIII i va desaparèixer pràcticament a mitjans del segle XVI. El següent instrument és la cornamusa. La cornamusa és un instrument musical de vent de doble llengüeta, els orígens de la qual es remunten a l'Imperi Romà. Guarda similitud amb el cromorn. Les gaites formen part de la família de les cornamuses, però no es limita a aquestes. Algunes cornamuses de la família de les gaites no es toquen directament bufant en les canyes, sinó que es bufa a través d'un producte denominat portavent i l'aire passa per un o més tubs de llengüeta fins a arribar a una bossa anomenada otra. Com el flux d'aire és continu, els tubs de l'instrument sonen sense interrupcions. El següent, cinquè i últim instrument d'avui és el cromorn. El cromorn és un instrument de llengüeta encapsulada. La seva construcció és similar a la del tub d'una gaita. La doble llengüeta es troba dins d'una càpsula en l'extrem d'un tub llarg i fi. El so es produeix en bufar aire fort dins de la càpsula i l'altura del so pot modificar-se tapant o destapant els forats al llarg del tub amb els dits. Una característica inusual del cromorno és la seva forma. L'extrem és corba cap amunt, amb el que l'instrument recorda a una banana, una lletra J. Té una tessitura limitada, usualment una octava, encara que teòricament és possible obtenir fins a 12 tons, això és extremadament difícil, ja que la llengüeta no està a l'abast de la boca. Els models més grans estenen el seu rang cap al registre greu, per mitjà de forats addicionals i claus, o controlant la pressió de l'aire. Gràcies per escoltar-nos tots! Hola, som en Max, en Sergi, l'Oriol, el Pol i el Pau, i aquest és el nostre treball de música sobre els instruments de corda que va haver a l'edat mitjana. Us parlarem sobre els següents instruments: l'arpa, la fídula, el salteri, el ravel, la viola de roda i el llaüt. Què són els instruments de corda? Pertanyen a la família de la corda tots aquells instruments que tenen cordes. El seu so es produeix quan les cordes, que estan tensades, vibren.
Depenent de la llargària i la tensió de cada corda, trobem que quan més llargues són les cordes, més greus sonen, i quan més curtes, més agudes. Quan més tensa està la corda, el seu so és més agut, i quan menys tensió hi ha, més greu. Viola de roda. Consta d'una caixa de ressonància en forma de buit, amb una maneta que fa girar una roda de fusta adjacent al pont. Accionada per la mà de l'instrumentista, la maneta posa en moviment la roda que frega contínuament les cordes, tot produint el so. Llaüt. Un instrument de corda pinçada format per una caixa en forma de pera, fons bombat, mànec amb trasts mòbils i claviller corb amb clavilles laterals. Conegut per la seva esplendor a l'Europa dels segles XVI i XVII, les cordes estan agrupades per parcelles lligades a la base de l'instrument, sobre un pont, i la taula harmònica sol portar una o més rosetes. El salteri consisteix en una peça de fusta o més sovint una caixa de fusta amb forats de ressonància i sense coll. Pot ser rectangular, triangular o de forma trapezoidal. En alguns exemplars, alguns costats d'aquesta forma són corbats. Normalment té unes cordes pinçades, ja sigui amb els dits o amb una pua. L'arpa medieval és un instrument de corda polsada. Està formada per un marc ressonant i té entre 19 i 31 cordes. És originària d'Egipte i Grècia. Va ser inventada a l'any 1200 abans de Crist. L'arpa medieval es diferencia de les altres arpes per ser la més petita, sent així un instrument portàtil. Arrel d'aquesta arpa es van inventar més instruments de corda. Ravell. El ravell té forma de mitja pera i està tallat d'una sola peça de fusta. Sovint portava muntades 3 cordes. Al voltant del segle XII va ser molt utilitzat pels ministils. El tocaven a l'espatlla. El ravell és un instrument de corda fregada que va arribar a l'Europa procedent de l'Orient Mitjà, al segle XII. Va arribar a la seva màxima popularitat durant l'Edat Mitjana i el Renaixement, quan s'utilitzava a la cort, en les cerimònies religioses i les festes rurals. Era normalment més prim que el llaüt, tenint només 3 cordes i el seu so té una qualitat nasal distintiva. Fídula, o també dit viola d'arc, és un instrument de corda fregada, semblant al violí, però més llarg, té un so greu. L'instrument és fet servir per joglars i trobadors. No hi ha ningú model original de l'època. La fídula té de 3 a 5 cordes. La caixa de ressonància podia ser plana o més convexa, tenir forma ovalada. Moltes gràcies per la vostra atenció. Hola, som el grup d'en Guillem i de l'Oriol i en aquest vídeo us informarem sobre diversos instruments de percussió de l'edat medieval. Primer de tot, els instruments de l'edat medieval es dividien en instruments de vent, de percussió i de corda. Nosaltres us explicarem els de percussió. Aquests mateixos es dividien en instruments de percussió de so definit i indefinit. Us explicarem sobre alguns instruments de percussió de l'edat medieval. Us explicarem com funcionen i com es tocaven. El primer instrument del qual us parlarem serà el campanòleg i és un instrument de so indefinit. Es va inventar al segle XI i el període en el qual va ser utilitzat va ser des del segle XI fins al segle XIII, en el qual es va modificar i es va utilitzar en diferents propòsits. Va ser utilitzat bàsicament pels joglars i els trobadors en els seus espectacles. Com es feia servir? Doncs aquest es feia servir amb 2 petits martells que es feien servir per realitzar petits cops a les diferents campanes que al rebre el cop del petit martell xocava amb una peça petita de ferro que tenien a l'interior, que vibrava i feia sonar l'instrument. S'utilitzava a l'Europa medieval i era comúment feta servir durant les festes populars i espectacles ambulants dels trobadors i joglars. El següent instrument del qual us parlarem són els tambors i les panderes medievals. Es van inventar a l'antiga Grècia i han ocupat des de l'antiga Grècia han durat més de 2.000 anys i encara perduren avui en dia. Van ser utilitzats durant l'edat medieval per trobadors i joglars en festes populars i càntics
ambulants. Com es feia servir? Era percudit tant amb les mans com amb els petits bastons que tocaven sobre la superfície plana de la membrana del tambor, que vibrava i produïa un petit so que era amplificat a través de la caixa buida del mig del tambor. A l'edat medieval s'utilitzava sobretot en festes majors i populars als pobles i ciutats, però des que va ser inventat el tambor ha sigut utilitzat com a instrument de guerra. El següent instrument del qual us parlarem seran les cimbales, i és un instrument de so indefinit. No se sap exactament quan es va inventar, però sap que descendeix d'un instrument semblant utilitzat a l'edat antiga, a l'Orient Mitjà. Va ocupar un període des de l'edat antiga fins a l'edat medieval i es fa servir en una de les seves variants avui en dia. Principalment va ser utilitzat per trobadors i joglars en les seves festes i càntics ambulant. Quina era la seva funció i com es feia servir? Doncs bàsicament el que passava és que es feien xocar dues plataformes d'acer que deixaven anar una vibració que produïa so. El seu ús varia molt depèn del lloc. Era utilitzat a Europa, a l'Orient i a gran part d'Egipte. Per finalitzar, només cal dir que moltes gràcies per haver-nos escoltat en el nostre treball sobre els instruments de percussió medievals de música. L'anafil és un instrument musical de vent de metall, tipus trompeta recta i allargada, semblant a una tuba romana. El seu soroll es produeix mitjançant la vibració dels llavis del que toca, a la part de la boquilla. Es va documentar a Espanya al segle X. Va ser portat per fer-la servir com a instrument de guerra. La xeremia és un instrument de la família de les cornamuses, típic a les Illes Balears. La xeremia està composta per un sac de pell o altres materials. Té un so brillant i penetrant i s'utilitza molt a les festes i als actes. El cronorm és un instrument de vent de llengüeta doble i tub cilíndric, que va ser molt emprat a la música del Renaixement. Produeix un so amb una mena de brunzit molt característic. Els primers exemplars van estar fets a Alemanya i l'antecedent és el Bladerpipe medieval. La cornamusa és un instrument musical de vent de doble llengüeta. Els seus orígens venen de l'Imperi Romà. Aquest instrument es va fer servir per portar en Europa i Àsia Occidental. Depèn del lloc on s'ha fet la cornamusa, és diferent. L'òrgan portàtil és un òrgan de dimensions reduïdes que es feia servir entre l'edat mitja i el Renaixement. L'òrgan portàtil va aparèixer al segle XIII. Soc Jani la Irina i ara us presentarem la percussió. Els plats. Els plats poden tocar-se fent-se xocar un contra l'altre. És un instrument de metall en forma de disc. I ara us presentarem el so que fa els plats. I ara un altre instrument de percussió, el tambor, que està format per una caixa de ressonància que generalment és de forma cilíndrica amb una o dues membranes que cobreix l'obertura de la caixa. El tambor és de la família dels membranòfons.
El tambor es pot tocar amb baquetes o amb les mans. Aquest ha sigut el so que es fa quan es toca el tambor. La pandereta està formada per un marc que té forma de cercle. Pot ser de fusta o de plàstic, subjectat per una membrana ben tibant. I aquest és el so. El campanòleg és un instrument de percussió format per campanes en forma de tub a escales. Es toca amb 2 martells o 2 martelletes. Pues aquí s'ha acabat el treball de percussió i espero que... Hola, som en Mohamed i jo, en Monsif, i avui us parlarem de la percussió. Què és la percussió? La percussió és la família d'instruments musicals més grans que existeix, ja que aquesta té un gran nombre d'instruments amb característiques molt diverses. Instruments de percussió de l'edat mitjana. Platillos es tracta de 2 discos cancaus de metall. És un instrument de percussió de so indefinit, la qual cosa significa que les notes no tenen una altura definida. Campanólogo, instrument de percussió constituït per campanes tubulars fins a completar algunes escales. Es toca amb 2 martells o martellets. Panderó, té forma de tambor. Està format per un marc de fusta, el qual pot estar cobert per pell d'animal. On es feien servir? Es feien servir a festes, bodes i més events, però no es podien fer servir a cap instrument a les esglésies. Esperem que us hagi agradat el nostre vídeo i que... Instruments medievals de vent. Trompeta recta. Existeix des del segle XIII. La trompeta recta és un instrument de metall amb boqueta en forma de copa. La flauta travessera. La flauta travessera és un instrument de vent fusta. La flauta medieval és simplement un tub cilíndric, aturat a un extrem amb un forat de boques. Es va inventar entre el segle XI i XII a Alemanya. Actualment també es toca. Xaramella. La xaramella va començar a utilitzar-se a Europa des del segle XII. Està feta d'una llengüeta doble i s'associa normalment a les trompetes, les percussions i altres. Flauta dolça. Es tracta d'un tros de canya amb 6 forats. És una flauta vertical amb una embocadura de pic. Les flautes dolces tenien un forat de polzes al darrere, prop de l'extrem, i 7 forats de dit a l'altra banda col·locats a la llargada de l'instrument. Actualment encara es toca. Flabiol. Aquesta petita flauta de bec disposa de 3 forats, 2 davant i un darrere. Es toca amb la mà esquerra mentre que l'altra colpeja un tamborí des del segle VIII. Hola, soc la Dana Moreno, la Salva el Gandour, la Uire Taidar i jo la Guia Menti. Avui us presentarem els instruments de corda. El llaüt. El llaüt és un instrument de corda pinçada amb la caixa de ressonància en forma de mitja pera. És a dir, amb el fons còncau corbat, constituït per diverses lames de fusta unides entre elles a un mànec de llargada variable. En la classificació de Horns-Bostel-Sachs és un cordòfon compost que pertany al grup de llaüts amb mànec. Podem distingir de forma força clara 2 tipus de llaüt, el primerenc, el llaüt de mànec llarg i el llaüt de mànec curt. La viola o fídula. La fídula és un instrument de corda fregada emprat en la música medieval, amb un so que podríem qualificar de profund. Té un so més greu que el seu contemporani. El rebec medieval posseeix 5 cordes que poden ser de budell, de seda o, segons alguna crònica, de metall. La caixa pot tenir forma d'oval, de gota d'aigua, de rectangle amb les cantonades
arrodonides o també de buit similar a la moderna guitarra. Les clavilles poden ser frontals, és a dir, del dau frontal de l'instrument o posteriors. El rebel. El rebel és un instrument de corda fregada similar al violí, que està format per un nombre variable de cordes, entre 1 i 5. El so s'obté fregant les cordes amb un arc mentre l'instrument es recolza a l'espai pit o al costat. En cas de tocar de peu o sobre la cuixa d'una cama o entre les dues cames, en cas de tocar assegut. Va ser introduït a la península ibèrica pels àrabs, estenent-se i aconseguint el seu màxim de popularitat durant l'edat mitjana i el Renaixement. Actualment es conserva especialment per la serrada cantàbrica, sobretot a Cantàbria, Palència, Astúries i Lleó, així com a Portugal i un àmbit més dispers a Vila. Cases, Caceres, Zamora, Burgos, La Rioja i Toledo. En tots aquests llocs ha persistit com a instrument tradicional, en general conservat gràcies a la tradició musical dels pastors involucrats en la transhumància. A Amèrica Llatina es troba a Panamà i al sud de Xile, específicament en la illa Gran de Chiloé. L'arpa. L'arpa és un instrument de corda pinçada, composta per un mànec ressonant i una sèrie variable de cordes tensades entre la selecció inferior i la superior. Les cordes poden ser pinçades amb els dits, les ungles o amb un plectre. L'arpa que s'estudia actualment als conversitoris és fruit d'un llarg procés d'innovació que comença al segle XVII. Fins aleshores existeixen diversos tipus d'arpes, segons cada religió d'Europa que seguiran prevenint amb més o menys fortuna la música popular. Aquestes arpes tenien el problema que no es podia tocar en totes les tonalitats i modalitats desitjades. Les primeres arpes iliàries foren trobades en Sumer, al 3500 abans de Crist, i diverses arpes foren trobades en llocs d'enterrament tombes reals. Sanfoina. La viola de roda o sanfoina és un instrument de corda fregada, la caixa del qual presenta una obertura transversal per la que gira una roda de fusta que es mou mitjançant una maneta que s'acciona amb la mà dreta. Disposa de 2, 3 o 4 cordes melòdiques que es recolzen en un pont central. El saltiri. És un instrument musical cordofon de la família de les guitarres, sense trast. És una peça de fusta o més sovint una caixa de fusta amb forats de ressonància i sense coll. Pot ser rectangular, triangular o de forma trapezoidal. En alguns exemplars, alguns costats d'aquesta forma són corbats. L'instrument pot ser d'ordre simples o múltiples. Les cordes estan tensades i formant un pla paral·lel al de la superfície de la caixa de ressonància, passant per sobre d'un o més ponts i lligades d'una manera o amb dos extrems de la caixa de ressonància. Gràcies per la vostra atenció de vent a l'edat mitjana. O flauta dolça. És un instrument de vent fusta, d'origen molt antic. Sempre s'havia fet de fusta fins al segle XX, que es va començar a utilitzar el plàstic. Flauta travessera. La flauta travessera és un instrument de vent fusta. Tot i que avui dia solen fer-les de metall, és un dels instruments més antics. Els materials utilitzats poden ser fusta o alpaca. També poden estar combinades o totalment fetes d'or, plata o platí. Anafil. L'anafil, també anomenat nafil, és un dels instruments de vent metall de l'època medieval. És un instrument de vent fusta, amb la llengüeta doble i un tub de perforació cònica, que es va estar en ús a Europa, a l'edat mitjana i al segle XVIII. Olifant.
L'olifant era el nom que rebia a l'edat mitjana el cor de Bori, fet amb ullals d'elefant. Un dels olifants més famosos era el de la llegenda del cavaller Frank Rutland, protagonista de la cançó de Rutland. Altres instruments. Cornamusa, orgue portatiu, flauta de 3 forats i cromorono. Producció. Il·lustracions, Júlia. Càmera, Maria. Narradores, Gemma i Rihab. Informació, Júlia, Maria i Gemma. Fotos, Júlia, Maria i Gemma. Música, Júlia, Maria i Gemma. La derbuka és un instrument d'origen àrab i li deien togalle. S'utilitzava molt a Àfrica. És d'una sola membrana. Es fa amb fang o pell d'animal, a la caixa de ressonància. El pandero és un instrument de percussió amb un cèrcol de fusta ample que subjecta la membrana. El bombo és de la família del membranòfon i aquest instrument és gros i el golpegen amb una massa produint un so greu d'afinació indeterminada. Els instruments medievals s'han conservat al llarg dels anys gràcies a les pintures i manuscrits trobats. Hi ha 3 tipus diferents d'instruments de corda. Els de corda picada, com ara l'actual piano, els de corda fregada, com ara l'actual viola, i els de corda polsada, com l'actual guitarra. Viella de roda. Com el seu propi nom indica, aquest instrument té una roda que frega cordes. Amb la mà dreta, el músic gira el mànec que acciona aquesta roda, amb la qual fa arribar les cordes en el que es recolza. L'instrument té 6 cordes de budell i tecles que permeten l'execució melòdica. Mà esquerra. Llaüt, introduït a Europa cap al segle X, va ser inventat a l'Orient Pròxim. El llaüt és un instrument que va ser molt important a la música europea durant els segles XVI i XVII. El seu so, platejat i brillant, s'utilitza per acompanyar cançons. És un instrument de corda polsada. L'arpa és un instrument de corda polsada que té entre 6 i 25 cordes i que es toca amb les 2 mans. Es va popularitzar molt a l'edat mitjana. Rebell. El rebell en forma de mitja pera, tallada d'una sola peça de fusta, sovint portava muntades 3 cordes. Al voltant del segle XII va ser molt utilitzat pels ministrils, que el tocaven a l'espatlla. El rebell va arribar a màxima popularitat durant l'edat mitjana i el Renaixement quan s'utilitzava a la cort, a les cerimònies religioses i en festes rurals. Era normalment més prim que el llaüt, tenint només 3 cordes i el seu so té una qualitat massa diferent. El rebell és un instrument de corda fregada. El saltiri és un instrument de corda que per amplificar el so té una caixa de ressonància poc profunda de fusta.
es remunta a temps grecs.